Aprendre a ballar la Macarena ha estat només una de la desena de proves que aquest divendres una vuitantena de nens i nenes del casal d'estiu Colors de Bellavista han hagut de superar en una gincana al parc del Mirador, on no hi ha faltat els jocs d'aigua per fer passar la forta calor. La meva m'ha agradat més la de maquillatge perquè m'ha agradat molt maquillar-me i tot això m'ha agradat molt la gincana. Me l'he passat molt bé i mola molt i és molt divertida. Sí, m'ha agradat molt, ha estat molt... M'agrada molt que ens hem mullat i hem començat a fer-nos tatuatges i maquillar-nos. La gimcana s'inclou dins dels actes de la Festa Major de Bellavista, que ha començat aquest dijous. Ja fa anys que des del Casal d'Estiu Colors participen a la festa amb activitats infantils obertes a tot el municipi, com aquesta gimcana. Cada any participem en alguna activitat de festa major, perquè sempre hi ha una comissió que ens prepara cosetes. Aquest any, des del casal, hem volgut participar encara una mica més i ens hem implicat una miqueta més en preparar aquestes proves pels nens i nenes. Els actes de la Festa Major de Bellavista s'allargaran durant tot el cap de setmana.